crònica és un joc de taula. Tipus de cartes. Hi ha 3 tipus de carta: d'història, interrupció i final. Cartes d'història. Hi ha 5 categories diferents de cartes d'història. Totes disposen d'un dibuix i una descripció i es distingeixen pel color. Les categories són les següents: de personatge, blaves; de lloc, verdes; d'objecte, grogues; d'esdeveniment, liles; i de data, taronges. Cartes d'interrupció. Les cartes d'interrupció són del color de cada categoria. Cartes de final. Per últim, hi ha les cartes de final, que són de color negre, on cadascuna d'elles defineix un final diferent per a cada història. Començament del joc. Primer, heu de separar les cartes en 2 grups. D'una banda, les cartes dels finals i d'altra, les cartes de les històries i les interrupcions. A continuació, barregeu les cartes de cada grup. Seguidament, repartiu les cartes de la següent manera. Una carta de final a cada jugador o jugadora. I 6 cartes del grup d'interrupcions i històries. Per iniciar el joc, començarà el jugador o jugadora de l'esquerra de la persona que ha repartit, tot triant una carta per iniciar una història. Acabament del joc. Finalment, guanya el jugador o jugadora que es queda sense cartes. Si ets el jugador que comença el joc, hauràs d'iniciar una història fent servir les paraules de les teves cartes. Cada vegada que utilitzis una paraula, col·locaràs la carta cara amunt sobre la taula. El jugador pot fer servir el número de cartes que vulgui. Quan les cartes no li permetin continuar, agafarà una carta del joc de cartes i passarà el torn al següent jugador, que continuarà la història fent servir les paraules de les seves cartes. Per acabar la història, faràs servir una carta de final. Altres normes. Interrupció. Primera norma. Per interrompre el narrador, hauràs de llançar una carta d'interrupció. Segona norma. O una carta igual a la que s'ha llançat anteriorment. Pèrdua de torn. El narrador haurà de dur a terme una explicació amb coherència.
Els almogàvers van ser feliços i van menjar tots anissos. D'altra banda, no haurà d'excedir-se més de 30 segons en la història. I per acabar, les cartes que toquin a cada narrador hauran de tenir un paper significatiu i rellevant en el contingut de la història. Els almogàvers van quedar tots plegats el 23 d'abril per anar a fer un mojito. Els almogàvers van quedar el 23 d'abril perquè era una festivitat molt important a Catalunya i es van reunir tots i van ballar i cantar durant tot el dia.